Hotels circulars. Ara és el moment de col·laborar i actuar. Parlar de sostenibilitat avui dia significa cercar l'equilibri entre la societat, el medi ambient i l'economia. És a dir, anar cap a un model de desenvolupament sostenible. Mallorca ofereix una oportunitat única per arribar als 3 objectius de l'economia circular: eficiència en els processos, optimització dels recursos i minimització de l'impacte ambiental. El projecte d'hotels circulars sorgeix d'una col·laboració pública-privada entre els sectors agrícola, d'hoteleria i de gestió de residus per intentar tancar el cercle de la producció i del consum alimentari. El projecte aprofita les noves tecnologies per identificar i quantificar els residus generats en els hotels amb l'objectiu de saber quins són evitables, generant un estalvi directe i reduint el desaprofitament d'aliments. L'hotel ha de conscienciar els seus clients i formar els seus treballadors per separar els aliments de forma eficient, aprofitant al màxim els residus orgànics. A continuació, l'administració local, mitjançant la recollida selectiva de la matèria orgànica a l'hotel, conserva tot el valor ecològic d'aquest residu al no mesclar-lo amb altres. Posteriorment, tota aquesta matèria arriba a Tirme que, com a gestor dels residus orgànics, té la tasca de transformar-lo en compost, un producte de valor agronòmic i ambiental que s'utilitzarà com a matèria prima en la cadena productiva. Això beneficiarà els agricultors i els distribuïdors locals, incrementant l'oferta de productes quilòmetre zero a Mallorca. Els agricultors utilitzen el compost com a abonament natural i substitut de fertilitzants químics, cultivant fruites i verdures demandades pels consumidors. Més tard, una vegada madurats, aquests productes arriben a la distribució alimentària que s'encarrega de seleccionar-los i subministrar-los als hotels pel seu consum final de forma proporcional als residus orgànics generats, tancant així el cercle de la matèria orgànica. Hotels circulars és una iniciativa que compleix 10 dels 17 objectius de desenvolupament sostenible establerts per Nacions Unides que tenen una rellevància fonamental per frenar el canvi climàtic. Amb el compromís dels hotels adscrits a aquest projecte, es tanca el cercle de la matèria orgànica en el sector hoteler.